havia una vegada una melodia que mai havia estat cantada. Vivia atrapada dins d'una bombolla. Passaren els mesos, els anys, i la melodia esperava que algú vingués a cantar-la. I així, a poc, va anar desapareixent del món. I sabeu on va anar a parar? Al no-res. Allà on conviuen els somnis en els quals la gent mai va creure, els contes mai explicats, les paraules boniques no pronunciades i les melodies mai cantades. Allà es va quedar suspès en un espai buit per on va volar i volar fins que, en un cert punt, es va trobar amb el vent que mai havia bufat. En aquell instant, però, el vent va decidir bufar i va enviar la melodia ben lluny d'aquell lloc, ja que per fi algú l'estava reclamant per ser cantada. Notes desordenades d'una melodia propera repetien el seu cap. Sempre li havia cantat el seu avi, però ara ja no hi era. Passava les nits fent voltes i voltes i més voltes intentant dormir. Aquella nit, però, ningú s'havia recordat de deixar-li el llum del passadís encès. Quina por sentia la Violeta pensant que tot a casa seva eren les fosques. La cuina, el lavabo, el menjador, el pataquí del seu llit, tapada amb el seu llençol fins al cap, va tancar tan fort els ulls, tan i tan fort que per més que intentava tornar-los a obrir, ja no podia. Violeta, calma, calma. Si et tranquil·litzes, pot ser que sentis la melodia. Però la Violeta no sentia res de res. Va sentir un soroll, es va espantar tant que ara sí que es va poder obrir. Va decidir anar a veure d'on havia vingut aquell soroll. Xiu, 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 pam, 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 clop, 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 pam. Feia tanta estona que era a les fosques que aviat els ulls s'hi van acostumar i va començar a veure la foscor.
Xiu, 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 pam, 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 clop, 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 pam. Xiu, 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 pam, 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 clop, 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 pam. Que és estrany. He passat per la cuina, pel menjador, m'he trobat amb les meves joguines que dormien. Tot és al seu lloc, els meus gots, els meus plats. Quina va ser la seva sorpresa quan investigat es va trobar que a sota del seu llit hi havia un monstre! Però qui ets? Jo sóc el monstre Parpelles! I per què tens por? Perquè no puc dormir. Tens por de no dormir! Sí, m'imagino moltes coses i no m'agrada estar sol. Però, escolta, i des de quan ets aquí? Doncs des del dia que vas deixar de dormir. Ah, sí? Sí. A veure, demostra-m'ho. Doncs a veure, aviam... Ah, sí, un dia va venir la teva cosina i us vau passar tota la nit explicant-vos contes i xerrant pels descosits. Ui, l'endemà feies una cara de sort que no veig. Sí, és veritat, amb la Marina. I què més? Oh, doncs aviam. Ah, sí, també recordo una altra nit que vas construir una cabana per tots els ninos de la casa amb tots els cosins de casa teva. Una cabana enorme. Em vas veure construir la cabana de coixins i no em vas ajudar? És que t'hauries espantat molt com ara. És veritat, tens raó. I què més? Oh, doncs a veure, aviam. Ah, sí, de vegades, a les nits, quan et fa fosc, veig que et poses al llit i comences a plorar. És I veritat. jo no sé per què. De vegades ploro i no sé per què. Però, Violeta, no passa res. Això ens passa a tots de vegades perquè quan es fa fosc sembla que ja no controlis res. Però escolta! Què? I com és que dorms sota el meu llit? Com? Escolti, senyor monstre, què hi fa sota el meu llit? Si em deixessis un espai no hauria de dormir sota el teu llit. Ja, però és que si em deixo un espai al meu llit, jo no podré dormir. Llavors deixa que continuï dormint sota el teu llit. Em fa por! A mi també. Deixa'm un espai sota el teu llit. No, que no podré dormir. No, que no podré dormir. No,
passa el mateix. Només puc dormir si sento una melodia que fa temps que no recordo. Sempre me l'havia cantat el meu avi. I on és aquesta melodia? No ho sé, no la trobo. El meu avi em va dir que sempre m'acompanyaria i que m'ajudaria a dormir. Però un dia la vaig veure com sortia dins d'una bombolla per la finestra de la meva habitació i des de llavors que no dormo i estic tan cansada. Ai. I escolta, Violeta, com era aquesta bombolla? Era com una bombolla de sabó. I sense aquesta melodia no pots dormir? No, era més ben bonic que feia així. Ho veus? Ja no me'n recordo. Segur que era molt maca. Mossa Parpelles! Què? I si m'ajudessis a buscar-la? Així ens faria companyia, ens ajudaríem i no tindríem que ens sembla Parpelles? Va, d'acord, sí, t'ajudaré. Però a mi també sí que em fa una miqueta de por la foscor, No et preocupis. Jo et protegiré. I així va ser. El monstre Parpelles i la Violeta van començar el seu viatge per la negra nit a la recerca d'aquella melodia que tant desitjaven fer sonar. La Violeta es va enfilar a l'esquena d'en Parpelles. Van pujar per l'edifici fins a arribar al terrat. La Violeta sentia gran, amb calma, amb pau. L'esquena d'en Parpelles era tan ampla que sense obrir els braços no arribava als costats. Allà al terrat podíem veure tota la ciutat, part de les muntanyes i gairebé tot el cel. Però no hi havia cap rastre d'aquella bombolla que corria pels aires i que tant desitjava trobar la nostra Violeta. Què podríem fer? Tot d'una, la Violeta va tenir una de les seves idees. Violeta, no estaràs pensant d'enfilar-te allà dalt? Sí, Parpelles, m'estic pensant. Però, Violeta, això és molt perillós. A més, és la cosa més alta de totes les coses altes que hi ha en aquell terrat. Mossa Parpelles, això pot haver de la nostra melodia. És allà lluny de la platja. Bona, vine, bruixa, hem d'arribar-hi. I de cop va començar a bufar el vent. Era un vent que bufava tan fort perquè vosaltres ens ajudàveu a veure com bufa el vent. Era un vent molt fort que ens molestava els ulls. Era un vent increïblement gran. I aquell vent començaven a caure petites gotes de pluja. Eren unes gotes de pluja que aquelles perquè vosaltres ens ajudàveu. I tothom ficava en les seves mans i feia que aquelles petites gotes de pluja i aquelles gotes de pluja eren tan fortes que ficaven de peus a terra i començava a haver-hi una gran tempesta. Fiqueu de terra, fiqueu de peus a terra, que hem de fer una tempesta. Ràpid, Escolta, Violeta, on som? Doncs a la platja, Parpelles, no veus? Mira quina platja més llarga i estreta. Darrere hi ha una muntanya frondosa plena de pins. I vigila quina bona mesonada. Molt bé. I per què serveix una platja? Per què serveix una platja? Doncs una platja serveix per venir a descansar. Descansa, Parpelles! Descansa, Parpelles! Però és que... Per descansar.
cosa. Jo vull fer una Ai, cosa. que Parpelles, mira, també podem venir a una platja a ensorrar els amics, mira. Ensorrar els amics? Mira, que t'ensoro. Xupi, que divertit. Nicoleta! T'agrada? No, és una mica Ah, roig, potser també podem venir a fer castells de sorra. Fes castells de sorra, sí, sorra. Castells de sorra. Ja, però és que, no sé, no podem fer una altra cosa? Tota l'estona castells de sorra? Parpelles, saps el que més m'agrada de tot? No. Ficar-me unes ulleres així de grosses i endinsar-me al fons del mar i veure els peixos. Hola, peixos! Hola, peixos! Hola, peixos! Oh! Quants peixos, Violeta! Vigila, Parpelles! Baixo al fons! Vigila! Mira! Caram, tinc un peix aquí al davant i un altre. Això és un banc de peixos enorme. Escolta, Violeta, què és això d'aquí? El què? Això d'aquí? Ah, vigila, que això és un eriçó! Aviam. Mira, que no sé, no. Ui! I què és això d'aquí, Violeta? Ah, això és una alga marina! No, de marina. I es menja això? Violeta! Digue'm! Aquí diu Mistol Ultra Plus. Ui, sí, Què és és això? veritat, tens raó, Mr. Parpelles, a vegades la gent llença coses al mar que contamina! Quina vegada. Oi, mira, aquest més porta ulleres. Ostres, i aquest altre porta banda. Mr. Parpelles, que contamina! Què passa? Què passa? Espera, què passa? Què passa? Ai, quina por! Però què passa? Què passa, Violeta? Ja vinc! Meduses? I què fan les meduses? Les meduses són uns bitxos que piquen! Però si piquen perquè hi són a l'aigua. Ah, venen pels corrents d'aigua calenta, és pel canvi climàtic. Pels corrents d'aigua calenta, pel canvi climàtic. Ah, sí. Que el canvi canvia, que el clima canvia perquè les persones ho embruten tot, això ja ho tinc après. Sí, és veritat. Però escolta, Violeta, no ho sé, hem de fer alguna cosa, no? Hem d'anar a trobar la teva bombolla, la melodia, tot plegat. Mira, què et sembla? Jo me'n vaig per allà i tu te'n vas per allà, eh? Sí, Un moment, Mr. Parpelles, deixa'm pensar. Bé, mira, és igual, tu queda't pensant que jo me'n vaig cap allà. Ah, molt bé, doncs marxa. Això vols que m'ho emporti? No sé, pel que vulguis. Estrelles
vida està encantada. Que vida. I mentre pensaven, van començar a sentir com un murmuri d'algú que parlava. Era un murmuri que semblava que s'hagués enfilat damunt d'un fil petit. Era un murmuri. Com... Així, vinga. Sembla aquest. Mira què? Allà es dutxaven, allà llegien, allà hi havia un que era el savi gran, carmità, el més savi de tots. Mireu, que havia llibres de tota mena. No tocaràs la cançoneta aquesta nostra, aquesta llena. Llibres de tot, sabia tantes coses, també tenia d'astrologia, i sempre parlava i sempre pensava que tenia raó. Ho sap tothom. És de color blanc. Què vol dir? La sorra de color marró. Com podríeu ajudar? Escolteu, és que perdó, però escolteu, és que estic buscant la melodia dels somnis! Què dius que què? Que has vingut volant fins aquí? Oh! Buscant el què? Oh! La melodia dels somnis. Aquest tu qui la busques? Sí, sóc jo, la Violeta, i vaig amb parpelles, però ara no sé on és. I vostè qui és? Home, jo sóc el savi gran ermità. Savi gran ermità, que ens podríeu ajudar? Home, podria. Però abans hem de solucionar una cosa. Els meus companys i jo, que ja fa segles que ens ronda per la cosa. Però quina cosa, jo vull que m'ajudeu a buscar la melodia. Ai, mira, ara t'ho explicarem. Però és que jo només vull que m'expliqueu la melodia dels somnis i ja està. Només això. Què ve l'altra cançó que tenim? No, però no m'esperi un moment, és que no puc dormir. Ai, ara tocarem una cançoneta i ho entendràs tot, maca. Jo sóc el savi ermità i aquí a la platja jo m'he criat. Tota la vida trepitjant sorra i ara aquests dròcols em fan dubtar. La sorra és blanca, com es pot veure. I aquest canàpia diu que és marró. Apa, vinga. I ara ve l'altre i diu que és groga. Així que mai ens posem d'acord. Ai, amics, i és que no hi ha manera de trobar la solució. De si la sorra és blanca o d'altres colors. És impossible. I és que no hi ha manera de trobar
una cançó i no has escoltat res o què? Tothom ho ha sentit, tothom ho sap. La sorra és... Blanca! Ho sap tothom, ja ho sap. I vostè què pensa? Jo penso que és marró brillant. Jo crec que és marró brillant. Apa, aquí! Sí, mamà, és una gamba. Sacres ermitans! La sorra pot ser blanca, com groga, com marró brillant. Apa, aquesta! Sí, la sorra és com cadascú la vulgui veure. Cada mirada és important. Que què? Que cada mirada què? Que cada mirada és important. Ai, doncs, Clar, mirada. ja està, ja ho teniu. Potser sí. Clar que potser sí. Clar, Vaig clar. a pensar la meva closca. No, potser tu. Va. La Violeta es va enjupir i els li va assenyalar que, com es podia veure, la sorra era blanca. Però va començar a gratar i els hi va assenyalar que la sorra era groga. I va continuar gratant i els hi va demostrar que la sorra s'enfosquia i es transformava en marró. El savi gran Carmità es va quedar sorprès i bocabadat en veure que la resposta la tenien allà mateix i no s'havien adonat. L'únic que havien de fer era escoltar-se els uns als altres i mirar al seu voltant. El savi gran Carmità coneixia perfectament la bombolla de la melodia i sabia com i a on podrien trobar-la. Els hi va assenyalar una roca on només havien d'anar, seure-hi i respirar. Es va girar i va marxar. Adéu. La Violeta i en Parpelles van fer-li cas. Van anar cap a aquella roca i van esperar i respirar i esperar, atents al que havia de passar. Els nervis de la Violeta, la por d'en Parpelles i les ganes de tots dos de trobar la valentia dels somnis eren tan grans i tan fortes que aquella roca va començar a pujar tan amunt que podien escoltar les estrelles i parlar amb elles. Hola, Violeta. Ets una estrella? Sí, Estrella, estem perduts. Ja ho sabem, Violeta. Busques la melodia que t'ajudarà a dormir. Sí, i no la trobem. Ara el que has de fer és volar. Volar? Sí, i buscant els somnis dels teus amics. Són allà dalt. Els veus? És molt alt. Mai podré volar tan alt. Sí que podràs. Va, Violeta, vola. Ells t'ajudaran a trobar-la. Et donaran la solució. Ja ho veuràs. Vola, Violeta. Vola! amb ells dormirà.
Adéu, Violeta. Per què marxes? Hi ha altres nois i noies que em necessiten. Però jo també! No, Violeta, ja hem trobat el que buscaves. Encara no hem trobat la bombolla de la melodia! Sí, Violeta, que sí, ja ho tens, és molt fàcil. Només has de tancar els ulls i respirar ben fort. Ja ho veuràs, Violeta, ja ho veuràs, prova-ho. L'únic que has de fer és aclucar els ulls. Acluca els ulls, Violeta! Acluca els ulls! Acluca'ls! Hola? Hola? Que no hi ha ningú, que no hi ha ningú, que no hi ha ningú, que no hi ha ningú. Parpelles, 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 parpelles. Molta parpelles, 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 parpelles. Sisplau, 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 sisplau. Que algú m'ajudi, La Violeta va caure en aquell espai buit on convivien els somnis en els quals la gent mai va creure, els contes mai explicats, les paraules boniques no pronunciades i les melodies mai parlades. Va seure a terra. Igual que quan estava al seu llit, va aclucar els ulls, va respirar i ara sí que va començar a sentir unes notes llunyanes. Eren unes notes que li eren properes. Va respirar i ara sí que va poder veure allà, lluny, una bombolla. Era la bombolla que tant havien estat buscant. Era tan bonica. Quina pena que en Parpelles no l'hagués pogut veure. I en Baldí la va fer explotar.
tenien més a prop del que mai s'haguessin pogut imaginar. Potser que les estrelles, els ermitans, fins i tot amb morts a parpelles, fossin part de la nostra imaginació